El castell de Ciutadilla, fortificació medieval de la que ja se'n té notícies l'any 1165, quan és citat en el testament de Bernat Oluja, apareix com a pertanyent als Guimerà l'any 1358, quan Gispert és nombrat senyor de Ciutadilla. La mateixa nissaga serà la seva propietària fins al segle XVII. Corre l'any 1702, quan Josep de Meca Caçador, casant-se amb una Guimerà, passa a convertir-se en propietari del castell i en marquès de Ciutadilla. Seguint les diferents parts ensorrades, es poden observar elements romànics i gòtics que fan pensar en una llarga perduració de l'edifici en els segles, que va romandre habitat fins al 1835. La transformació del castell de fortalesa medieval en palau renaixentista es fa durant el segle XVI. D'aquesta època data la construcció de la Torre de l'Homenatge, que amb el pas dels anys s'ha convertit per dret propi en el símbol que identifica tot el conjunt i en talaia de les terres de l'Urgell. El pati interior, de forma trapezoidal, té a la seva banda nord una gran escala que fins als principis del segle XX disposava d'una galeria superior amb una columnata d'extraordinària bellesa.